dels alumnes de batxillerat del 2020. Malauradament no ha pogut ser, però l'equip de professors no volia deixar de dir-vos unes paraules de comiat. Alumnes, heu estat preparant el vostre equipatge i ara partiu cap a un nou marc. Un nou marc que de ben segur us donarà experiències, força positives, i aquelles que no ho siguin tant les podreu superar i transformar. Estimats alumnes, no deixeu mai que les vostres pors anul·lin els vostres desitjos. Deixeu que els obstacles que se us presentin sempre siguin externs, mai interns. Aquesta ha de ser sempre l'actitud. S'obre una nova etapa. Bufem temps de canvis, però no heu de tenir por. Aquests us duran temps millors i per tal d'aconseguir-ho heu d'aprofitar el vent i arribareu sempre a bon port. Molts són els poetes que han utilitzat el mar en les seves obres literàries i en el meu Parlament no podia faltar aquest petit espai de reflexió. He escollit un poema de Gabriel Celaya i diu així, ara us ho llegiré. Educar és el mateix que posar motor a una barca. S'ha de mesurar, pesar, equilibrar, posar-ho tot en marxa, però per això s'ha de portar l'ànima, una mica de mariner, una mica de pirata, una mica de poeta i sobretot 1,5 quilos de paciència. A veure, és consolador somiar mentre es treballa que aquesta barca, aquest infant, anirà molt lluny per l'aula. Desitgem de tot cor que arribeu molt lluny. Alumnes, agafeu les regnes de la vostra vida i en termes de mariners, agafeu els rems i navegueu per aquest nou mar. Us desitjo el millor, moltes felicitats i ànims. Un petó. Hola a tots i a totes. Com ja sabeu, soc l'Anaïs, professora d'anglès i literatura i tutora dels estudiants del batxillerat científic tecnològic. Primer de tot, m'agradaria felicitar-vos. Durant aquests 2 anys junts m'heu demostrat a mi i a la resta del professorat que sou una promoció amb ganes d'aprendre, treballar i lluitar pel que voleu. També m'agradaria felicitar-vos perquè aquest any no ho heu tingut fàcil i, malgrat tot, heu aconseguit arribar aquí, totes i tots. Segon de batxillerat ja és de per si un curs molt dur i, malgrat les circumstàncies en les que ens hem trobat aquest any, un segon de batxillerat dur i també molt estrany, que crec que tots i cadascú de nosaltres recordarem sempre, no heu perdut la vostra essència i heu seguit treballant per arribar fins aquí. Doncs bé, per tots aquests que esteu visualitzant aquest vídeo, deixeu-me explicar-vos una mica com ha sigut el recorregut d'aquests nois i noies per l'Institut Santa Pau Pigma. Tot i que sabien que els següents 2 anys de la seva vida serien una etapa plena de reptes i dificultats, no es van deixar covardir pels matins en què a les 8, o a les 8:05 per alguns, havien de venir a classe, ni tampoc per les tardes i caps de setmana que havien de quedar-se a casa estudiant i fent treballs, perquè sabien que l'esforç d'avui seria recompensat. Però que no tot ha sigut sacrifici i esforç. Luismi, què ens pots dir del seu viatge a Roma? Un viaje magnífico, un viaje para enmarcar. Os acordaréis del primer día cuando la puerta del Vaticano empezó a granizar, mientras el Luismi estaba dentro cogiendo las entradas y se esperó hasta que acabara. ¡Ay, qué tío! Pero bueno, luego nos lo pasamos bomba. Aquella historia de Rómulo y Remo al pie del Palatino, aquella subida al Aventino, San Pietro in Montorio, el Trastevere, Florencia, Pompeya y el Vesubio. Un viaje de aquellos que se lo recordará toda la vida. Yo me lo pasé muy bien y creo que vosotros también. Además, los amigos se hacen cuando se viaja juntos, ¿no? Venga, un beso para todos. I tu, Yolanda, hi ha alguna cosa que els hi vulguis dir? Viure no és estar vius, sinó l'actitud d'omplir la vida, com deia el Charango. Penso que aquests 2 anys junts han estat omplerts de moments que valdrà la pena recordar,
com la campanya de donació de sang que vau tirar endavant com a autèntics superherois, i també de moments de gran esforç per superar les dificultats del dia a dia a classe. Sempre us he dit que no és qüestió de sort, sinó d'actitud, i espero que aquesta actitud us porti endavant en el futur. Tot i que sempre m'agrada remarcar que tota la vida és reversible i una decisió no ha de marcar i determinar com has de continuar fent camí, sí que és important destacar que us trobeu en un moment molt important, ja que esteu a punt d'iniciar uns estudis que us portaran a una carrera professional. Hi ha molts reptes esperant-vos i crec fermament que tots i cadascú de vosaltres sabreu utilitzar les eines que els professors i la família us hem proporcionat per fer-ho el millor possible. Com ja sabeu, si mai necessiteu ajuda, sou més que benvinguts a l'escola, que esperem que hagi sigut una segona casa per a vosaltres durant aquests anys.